S'acosta Sant Jordi, comencen les apostes per coronar la llista de llibres més venuts. Ara mateix el llibre que lidera el rànquing de ficció en català és el més nou de Jaume Cabré, Quan arriba la penombra. Va sortir a la venda fa uns dies, però avui s'ha presentat oficialment a la Biblioteca Central de Terrassa. Què explica el Jordi? Jordi? Bona nit, Josep. Són 13 relats units per 3 elements comuns: l'amor, la venjança i la maldat, a partir d'assassinats i de fets tràgics que els hi passen als diversos protagonistes de l'obra. Aquí podem veure un Jaume Cabré totalment diferent al de Jo confesso, perquè aquí es mostra la perversitat humana en totes les seves vessants. El llibre és tot un èxit a les llibreries i ja la seva editorial està preparant diverses traduccions a diversos idiomes. Parlem de la mort, però no només la mort, de moltes altres coses. I parlem de les relacions humanes, parlem de l'art. Home, més tabú que l'assassinat ja no hi hauria res, no? Diríem, tabú. O més fort o més bèstia que l'assassinat. O més antinatural, diríem també. Jaume Cabré, nou llibre. On se'n vendran més? A quina llibreria, de quina població? No en tingui cap mena de dubte.